Nosaltres, ja que anem allà, hem de parlar en clau ebrenca, hem de parlar en clau delta, hem de parlar en clau aigua, perquè molta gent no sap fins a on arriba la nostra solidaritat. Sovint ens atacha que som insolidaris, però passa que aquesta solidaritat, quan comença a fer-se gran, es comença a fer-se gran i creua una línia, aquella solidaritat es converteix en espoli. Hem dit, fins aquí podem arribar. Per tant, de forma assembleària vam dir, hem de portar la nostra problemàtica a Tarragona i sobretot al port de Tarragona, que és on està el punt de captació de l'aigua en vaixells. No s'aguanta per allò que ens estiguin dient que s'ha de portar l'aigua en vaixells. Escolteu, en vaixells, un vaixell només pot portar el 8% de l'aigua que consumeix Barcelona i àrea metropolitana en un dia. Això vol dir que haurien de ser 13 vaixells diaris. Això a qui ho volen fer creure? El port de Tarragona s'hauria de convertir en un desembarc de Normandia de vaixells? És que això no s'aguanta ben enlloc.